Les jornades de reflexió al voltant d'aquesta problemàtica han de ser forçosament benvingudes i recolzades. En l'informe, per donar un parell de dades, l'informe que va treure el Banc d'Espanya fa escassament una setmana ens planteja uns reptes de necessitats d'habitatge, de dèficit d'habitatges ja l'any 2025, que ell xifra amb necessitat de 600.000 nous habitatges per atendre la formació de noves llars. I en el cas de Catalunya, sabeu que el Pla Territorial Sectorial d'Habitatge ens parla de la necessitat de construir 353.000 noves actuacions per atendre la demanda exclosa, de la qual 176.000 haurien de ser habitatges de lloguer social. Són unes xifres que desborden completament el marc amb el que estem treballant. O sigui, les xifres del que s'està produint, del que s'està finançant, són absolutament insignificants davant d'aquestes xifres. Això vol dir que algú s'ho ha de prendre molt seriosament i ha d'entendre que s'ha de fer una planificació molt més radical que la que tenim i amb una visió molt més a mig i llarg termini, perquè si no, això que ja són dades d'ara i per l'any 2025, doncs el que fem és anar acumulant cada vegada més demanda i cada vegada estrenyent-la més per la banda del coll d'ampolla. Aleshores, quins són els colls d'ampolla? Són molts. Avui n'abordareu un, que és el del finançament. El del finançament específicament amb la promoció de lloguer. Aquest és un tema que portem comentant-lo des de Cohabitat des de fa com a mínim 6 o 7 anys, de dir, evidentment, tenim necessitat de sòl, tenim necessitat d'operadors, però hi ha una necessitat clara de finançament. Sense finançament no podem fer habitatges de lloguer, i sobretot habitatges de lloguer que necessiten un finançament a llarg termini. El finançament en la compra és un finançament revolving, els compradors retornen el préstec, en el lloguer no. I llavors estem, diguem-ne, enfrontats amb un problema greu que és el del finançament. Per això aquesta jornada crec que toca de ple aquest tema amb aquesta doble vessant que planteja la jornada de les fórmules que coneixem més, que són les que tenim sobre la taula, i la possible reflexió sobre altres fórmules de finançament. El finançament, les dues claus, jo no haig d'entretenir-me amb això perquè això ja hi parlaran el Xavier Mauri i la Montserrat Pareja, sabem que hi ha dos elements claus que són els que dificulten el finançament. Un és la inseguretat jurídica, i aquesta és una reflexió que si no l'abordem amb tota la valentia no ens en sortirem, la inseguretat jurídica, i l'altra, la de les garanties davant de les possibles insolvències. Són els dos grans problemes a l'hora del finançament. I aleshores això crec que és transversal tant en les fórmules convencionals com en les fórmules noves. Aquí sota hi ha un tema de necessitat de seguretat jurídica, que no la tenim, i un tema de garantia, que en aquest cas aquí el sector públic ha de jugar un paper important, de garantia de les possibles insolvències per les famílies més vulnerables, per també combatre aquest mite que tenim instal·lat al nostre país que el lloguer és una activitat de risc. És una activitat que la gent no paga, que la gent... Això és un mite, als altres països aquest problema no el tenen, no hi ha problemes de finançament del lloguer en altres països, a casa nostra sí, perquè se'ns ha instal·lat la idea de que el llogater és insolvent. Això no és veritat, i els que gestionen parcs de lloguer ho saben, però està instal·lat aquí. Per tant, hi ha d'haver-hi aquí un joc entre l'administració pública i els promotors de cara a donar aquestes garanties. Aleshores, jo, de cara a aquesta jornada, agraeixo moltíssim a la facultat, a l'escola, a la càtedra de Barcelona d'Estudis d'Habitatge, que en aquest cas queda representat per la Montserrat Pareja Istaué a través de la Facultat d'Econòmiques i de la Universitat de Barcelona. Aquesta càtedra hi participen diverses universitats, en aquest cas estaríem amb la Universitat de Barcelona, que ha donat acollida a aquesta jornada, i el Xavi Mauri, director d'Habitat 3, per haver pensat en la conveniència d'aquesta jornada amb els ponents, als quals també els hi vull agrair. En primer lloc, els que participeu avui en les taules i que d'alguna manera formeu part de Cohabitat, que són l'Alfons Tió i el Manel Rodríguez,
un com FIPS, l'altre com a Fundació Sales, som socis en aquest viatge que fem com a fundacions cap a aconseguir més habitatge de lloguer social i en aquest sentit compartim unes problemàtiques que aquí les veurem des de dues perspectives. La problemàtica que ja tenim ara en quant al finançament i després el Manel reflexionarà sobre altres possibles vies d'entrar en aquest tema. Igualment vull agrair a la Generalitat, sobretot a l'ICF i a l'Incasòl, en aquest cas que també intervindrà per explicar com actuen ells, però a l'ICF li hem de fer un agraïment extraordinari, ICF i Agència de l'Habitatge, perquè sense ells no hauríem fet cap de les poques promocions que fem, no n'hauríem fet cap, perquè tenim tancada totalment la via del finançament, com acabo de comentar abans. Per tant, a partir del 2015, si en aquest país s'està fent alguna cosa en matèria de lloguer social és gràcies a l'ICF i, en certa manera, també una mica a la banca ètica, però d'una manera, esclar, molt menys significativa. Per tant, moltes gràcies, Lourdes, per estar aquí, per col·laborar amb nosaltres i donar-nos sempre el suport que ens doneu. L'Ajuntament de Barcelona, que aquí, en aquest cas, ve representat pel Xavier González de l'IMAP, en aquest cas no és tant el finançament, sinó el mecanisme de l'adjudicació de sòls i el mecanisme dels convenis amb fundacions i amb cooperatives, que ha sigut una altra de les peces claus per poder treballar en aquesta ciutat, i per tant també l'agraïment. I després, amb alguns operadors aliats que també estan en les jornades, que és Provivienda o Sostre Cívic, l'Eduard Gutiérrez i l'Alicia Balancé, que d'alguna manera són també companys de viatge en aquesta singladura cap a aquest tipus de provisió d'habitatges. I pel que fa a les fonts alternatives, que és una mica el que aquí s'apunta en aquesta jornada, aquesta presència que no és alternatiu, però que el Banc de Desenvolupament del Consell d'Europa és, diguem-ne, com una font de funding cap als que aquí han d'articular després els fons. També els agraeixo moltíssim la participació. I alguns exemples nous, com és el SOCIMI de Primero H, que també avui ens ho explicaran una mica en què consisteix, que això lliga amb la idea de l'Anton Gasol de fa molt de temps, que està posant sobre la taula la necessitat de crear, potser, uns fons d'inversió social que ens ajudi complementàriament a el que són les línies més convencionals del sistema financer. Per tant, tota aquesta reflexió sobre altres formes alternatives, com també podrien ser algunes altres que plantegen algunes organitzacions, com per exemple Barcelona Metropolitan House, que és el tema del multipartner to rent, que és una manera també de buscar finançament de petits inversors per promoure el lloguer. És a dir, totes aquestes fórmules que d'alguna manera hem d'anar considerant.